Ara... No se't veu. No se't veu, fes el zombi. Ai, un zombi! Un zombi, no! Però si sóc el Neo. Ets el Neo. Ets el Neo zombi. Perdoneu, però Pulga, jo quan faig masturbació no faig això. Faig això. M'ho portes o t'ho menges? Gràcies, Neo, gràcies. Mireu què m'han portat. Croissant especial d'aniversari. No és tan gran, és així de gran, eh? És música de tutorial. Es veu enorme, però és que és molt gran, és molt gran. És un croissant molt gran. Ens estem fotent pacons, que ho sapigueu, eh? Vale, era pena. Mira, aquí teniu l'enquesta. Parem de fer el pena, sí, si us plau, no volem més merda o no entenc res. Podeu votar. Podeu votar en el chat. He hagut de separar pena, perquè no sé per què, a la votació del Twitch em deia que pena no podia posar-ho. Si us agrada la merda, eh? O sigui... A veure, un dia que tens aquí 16 viewers, no la caguis. Ho xerrais? N'he tingut més. I no m'importa tenir-ne. I no m'importa no tenir-ne de viewers, vull dir, m'és igual. Pena per pene. Per pene, deu ser, no? Sí, suposo. Marxem. Marxeu ja, home, marxeu. I així puc tancar el directe. Fins que no quedin en el directe, ara hi ha 16. Fins que no quedin 2, no pots tancar. Però si el vols passar és fer la raid i enviar la gent a algun canal que tingui molts pocs viewers. Mira, us puc enviar amb en Buti, que no en té cap, per exemple. En Buti està sol. I a sobre... Fes-te raid a tu mateix. I a sobre, en Buti... O sigui... Preferiu veure un tio que està berenant a veure el Botifarra en seques que està jugant a Space Engineers. Que s'acaba d'estrenar. Que és un joc nou. Molt malament. Això de veure un tio menjant... Em posa cachondo. Hello. Is it me you're looking for? Us passo amb el... No, amb el botí. El vídeo. Ai, el vídeo. El vídeo. Ah, vale. Ja. I l'he de posar en el directe o...? Sí, l'has de posar, o sigui... L'has de veure tu i tothom a la vegada. Vale, vale. I s'ha de veure la teva cara. Quina por, tio. Mentre ho... Ah, bueno, sí, ja se'n sí, veu. Vale. A veure... Abans de reproduir el vídeo, mira la descripció. Però ha de ser a la vegada. Va, espera. No, no reprodueixo primer el vídeo. Espera, clar, això no ho tenia preparat. Uau, tio, que fort, no? Espera. A veure, un moment. Per obrir el teu regal d'aniversari... Bueno, això no es llegeix molt bé, però és igual. Has de veure primer el vídeo fins al final. I a més, l'has de mostrar en el directe que estàs fent. Què passa, que ho sabíeu, que estava fent directe? Aquestes són les regles. Alguna cosa t'havíem de fer per fer hype. Muajaja. Vale. Ah, sí? I he de treure la música, perquè ara estan escoltant música, aquesta gent. Però sabeu que encara no és el meu cumple, no? Sí, no és el meu aniversari. Encara. A partir d'ara tens un nou dia d'aniversari. Ai, senyor, espera, que trec la música. No ho hagués dit mai. El què? Hemos sido engañado. El poso ja, doncs. Mira, li faré like ja directament. Té 4 likes el vídeo. Té 4 likes i 18 visualitzacions. Per cert, està en el canal del Xendeluz. Crec que és el vídeo que té més visualitzacions i likes. Fasca!
Si us plau, passeu-vos pel canal del Xen. Li foto, eh? Ei, cabron. Joder, tio, sort que et faig públic, Xen. No sabia que estaves aquí. Que fill de puta. A veure... Com no sabies que hi era? Si tens la careta... Està en el vídeo, però... Ai, per cert, l'he de posar aquí. Un follow ràpid. Dic que, hòstia, que us passeu... A sobre, dic, passeu-vos pel canal del Xen, si us plau. I em fot bronca, tio. No tenia que haver dit res. Bueno, és igual. Engego ja, eh? Engego? Calla i fot-li. Uau, tio, que fort, no? O sigui, uau! Estic corprès, saps? O sigui, mega, uau, tio. Supercongrats pel teu cumpleans. Tra-tra. Bueno, és que estem a top in love amb tot això del que fas davant la càmera, Ever, saps? Sí, segur. És l'hòstia. O sigui, saps que tope bé? És que res, m'entens, no? És que tinc tope nervi. I shaking tot the time. Però què collons fas? Doncs felicitar el David, clar. Però tu t'estàs escoltant. És super polgis, això. Tot de res, Peque. Que bo, tio. Ets un coquiofo. L'estic felicitant amb tot el love del meu heart. Va, surt, deixa'm. Escolta! Ei, David, què tal? Mira, m'han dit que et faci un speak per dir-te de part de la comunitat que moltíssimes felicitats. A dia d'avui, això sí, i des de fa un mes, tothom ja sap que el dia 28 d'abril és el teu aniversari. A cada directe ho has dit. Ho has recordat i el missatge ha anat calant a l'audiència. O sigui, això segur, per força, la veritat. Mira, entre les llàgrimes que t'hem vist en algun altre directe, algú va tenir la mala idea de fer-te arribar alguna cosa perquè deixis de donar-nos la tabarra. Sembla que ha funcionat. Sembla que crec que haurà funcionat. Perquè encara no ho tens. Després d'aquest vídeo, en principi, ho podràs obrir. Vale? Així que... gaudeix d'aquest regal de part de tots. I això, moltes felicitats. Xxxt! Eh! Què? Que bo! Vinga, va, què vols dir? Escolta, David, que això, moltes felicitats, però tu que fas croissants de taller amb la família, que és molt francès i per tant molt cool. En els teus next streamings, eh? Bueno, quistes i moltes felicitats. Ciao, ciao! Tinc com deia. Avui has rebut un paquet i no el podràs obrir fins que hagi acabat aquest missatge. I a veure, podríem putejar, podríem recitar-te les homilies d'Organyà i l'obriries d'aquí una setmana, però serem bons... i no trigarem tant. Desitgem que el pateixis. Ui, no. Moltes felicitats. Què vol dir que desitgem que pateix? No, sisplau, eh? No, Xen, sisplau. Sou molt grans, eh? En Valdoman! Joder, tio, esteu tots aquí. Comunitat anònima de gent que paga i no diu qui és. Xen! És molt bo. És molt bo, tio, Xen. T'has plantejat mai en fer aquest tipus de vídeos, tio? Perquè... és molt bo, tio. És molt bo. És molta feina, ja. És molta feina. Però molt, molt xula, eh? Moltes gràcies, tio. I això no tindrà coronavirus, això? Ha estat en quarantena al balcó. Sí, clar, però no ha estat gaire estona, eh? Jo és que... A veure, espera, necessito algú per obrir... Ah, les tens aquí? Ah, no, vale. Hòstia, ara m'agradaria tenir els guants del Rockstar, per obrir. Sí. Mira, dóna'm guants.
mascareta també. No, que si no, no et veiem la cara. Anem a posar les guants de cirurgià. Aquests guants estan desinfectats? Mare de Déu, senyor. Roger Bernaus, gràcies. A veure. Vamos a proceder con el unboxing. Mira, et van millor tu que a mi. Podries anar a comprar tu. Jo vaig allà amb els guants que em sobra per tot arreu. Que no vamos a hacer un unboxing, senyores i senyores. D'una caixa que, òbviament, posa game. O sigui, deu ser algo de... Tinc molta por, Xen, ara mateix. Tinc molta por, Xen, perquè has dit que em voleu fer patir. I no m'agrada patir a mi. Vull dir, no m'agrada patir, o sigui, m'agrada patir, no sol patir, però conec cert videojoc, i això, òbviament, és algo que té a veure amb un videojoc, que fa patir molt. 55 minuts per obrir. Ja vaig ràpid, Pulga, si us plau. Espero que no sigui perquè lo de patir no m'ha molat, Espero que no sigui que plori. És verdura, collons. Que no veuen la caixa. A veure, és que clar, si no vull spoilers, és millor que no ho vegi, no, abans? Que ho vegi primer la gent? Ara ho veu la gent, jo no ho he vist encara. No veu res, la gent. Ah, perdó. Bueno, poca cosa. Es veu o no es veu? No sé. Es veu? A veure què diu la gent al chat. Ho fa bé el tio. Se viene. Has de fer unboxings. Mira-ho. Ho miro, eh? Sí. Ei, Sick Boy, què tal? I treu la caixa de davant quan ho miris. T'has restregat tot el coronavirus. M'és igual el coronavirus. Gràcies. Bueno. Gràcies. Que és el FIFA, no? L'obro i és el FIFA. Hòstia, tio, moltes gràcies, El plàstic! És igual, és que aquest plàstic no es pot conservar. Buah. I a més, és la Deluxe Edition. O sigui...
Buah. Dios. És que és brutal. Mireu això, tio. No hi ha res, cabrons! No hi és! No hi és! No hi és, el CD! Home, deu ser una... La caixa és del game, eh? Ja, però no hi és! Deu estar aquí, deu estar aquí. Deu estar aquí. M'he cagat, eh? S'ha cagat. S'ha cagat. S'ha cagat. És... No hi ha! No hi ha el joc! No hi ha el joc! Neo, que et carregues la... Neo, Neo! El joc està aquí, el joc està aquí. El joc està aquí. Això és per guardar-ho... Us heu espantat, eh? Això és per guardar-ho bé, per guardar-ho maco. Però el joc suposo, suposo que està aquí, el joc, suposo que està aquí. Aquest sí que el... Hòstia, hauria sigut guai, eh? Gairebé... Gairebé infartem. Ves suposant. A veure el plàstic, un moment, cobro el plàstic. Brutal. Aquí sí que està, aquí sí que està. Hola, quants CDs té això, tio? Aquí sí que està, eh? Aquí sí que està. Aquí sí que està. Aquí està, aquí està. Moltes gràcies a tots. No sé què dir, la veritat. Aquí té un bony, eh? Aquí té un bony, però bueno. El transportista que ens l'ha tirat. Segurament. Moltes gràcies, ara no recordo el nom de tots els que heu participat en el, aquest super regal, després m'ho torno a mirar, però moltes gràcies, hòstia tio, les, el soundtrack i tot, tio, que hi ha la música, tio, que hi ha la banda sonora, tio, que hi ha la banda sonora. Ui. És que és brutal la banda sonora, a més a més, és bueno. No us pot... No. No us poso la música. No vull tocar molt això perquè potser es desconnecta el directe i marxo, però no vull posar, no vull escoltar la banda sonora perquè si poso la banda sonora em desmaio, vull dir. Però sí, ploraré més, per això no, millor no posar la banda sonora. Però que joder, tio. Moltes gràcies. Ara no sé què fer, tio. És brutal. 23 anys. Regala'l si no saps què fer. Ja tenim pòster per l'habitació? Buah, tio. Que... Bueno, que això, que moltes gràcies. Moltes gràcies. I res més. Que... Gràcies a tothom per passar. Gràcies, Nico, per la subscripció. Gandhi, pel follow. I visca els streamers catalans. Adeu. Hirokus, Nico, Arbite, Pulga, Xende, Família Caricú, Tita Freda, tots, Chuslor, Rockstar, moltes gràcies. Ens veiem a la pròxima. Digues adéu, Neo. Adéu. Més fort, Neo. Adéu. Més fort. Adéu. Adéu. This is a one-time gig. When it's done, we're done. This pump's sole purpose is to drain the planet dry.